Aquest estiu entrarà en funcionament un nou servei de gossera a la ciutat. Es tracta d'una nova concessió que vol que les seves característiques tinguin com a prioritat el benestar dels animals i el nombre i la promoció d'adopcions de gossos. El concurs públic s'obrirà en un parell de mesos. Aquest, de nou, haurà de complir unes característiques i uns principis de benestar i protecció animal. Primarà per sobre de tot el que és l'oferta econòmica, primaran conceptes com l'adopció principalment, amb el programa d'adopcions que en tingui, l'experiència de l'entitat, el número d'adopcions anual, si tenen o no veterinari propi, i serà, per exemple, obligatori que es facin activitats per promocionar adopcions d'aquests animals in situ a la nostra ciutat. A la ciutat cada any es perden 180 gossos que després de passar a dependències municipals normalment en uns 3 dies es localitzen. D'aquests, però, una seixantena encara són abandonaments. Sí que hi ha un alt percentatge d'aquests animals que mai arriben a estar físicament a la protectora, sinó que estan a les nostres dependències i que en 3 dies sempre són retornats al propietari. Sí que podem estar parlant al voltant d'uns aproximadament 180 animals anuals i que d'aquests 180 finalment casos d'abandonament són uns 60, que continua sent una xifra massa elevada, però sí que del global d'animals que es recuperen de la via pública, en aquest cas estic parlant de gossos, en aquest cas sí que és una tercera part. L'Ajuntament no va renovar el seu contracte amb l'anterior empresa concessionària Olescan per diferents problemes administratius. De fet, el fiscal de Medi Ambient de Tarragona ha obert una investigació a aquesta protectora per presumpte maltracte animal a Torredembarra. Es preveu que aquest estiu la nova empresa adjudicatària del servei ja comenci a treballar a la ciutat.